tenim aquí ja un jet privat que està a punt de sortir. El que passa és que jo inicialment he anat a l'aeroport del Prat de Barcelona, però és que aquí he acabat a l'aeroport del Prat de Mollà. I aquí ja... Ja tot aquí, ja ho veig. Aquí no hi ha, tenim tant de vols, tenim l'aeroport, biblioteca, biblioteca. Biblioteca, perquè falta una casa d'aquelles que hi ha... Dels llums. Sí, aquesta que tot és vermell. Tot allà és a dalt. Oh, no n'hi ha, no n'hi ha aquí. Hòstia, no. És una cosa, he jugat aquest aquí ara. Per... Sí, ara hi ha escolta l'altre, el pròxim programa. Però... Però un remet no m'agrada aquí. No, eh? Aquesta, aquesta, aquesta... Si aquest remet ja no m'agrada... Bé, clar, això se't fa allà dalt, què? Això, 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 gràcies a això aprendran moltes coses noves. No, jo com a tiro musical... Em vaig animar. Com a tiro musical trobo car per això, eh? Sí, sí. Sí, que sí? Sí. Tu vestiules i després fots el mateix, sí, sí, sí. No, però jo quedo parat, ja, perquè veig que aquí hi ha diversos enllats que estem aquí, eh? Que aquí també, dos o tres, allà també dos o tres, eh? Com que allà són internacionals, eh? Sí, sí. Jo no puc entendre un dinet que funciona molt això, i també un control que jo faig sinó d'editor, que s'ha d'entrar a veure de nou. No, no em sap. Saps què fos, eh? Ja, que més et dona? La pujada, perdi la por, collons. Ja, que més et dona?